Ningú sap d'on han sortit, ni quin en duen de cap. Però el que està clar és que són els més nostrats. No tenen superpoders ni salven la humanitat, però només amb paraules poden vèncer a un estat. Jugada mestra, passe fes-me il·lustrat i un munt de performances que ens deixen bocabadats. Ja són aquí, mira que bé, són els superherois del procés. Línia a la mà, i els He-Mans són els superherois del procés. Fan forces amb un Frankfurt per l'enèsima caminada popular. La Pascal s'ho mira des de casa, llegint les memòries de l'Artur Mas. En Pere Aragonès és el jove padawan i amb les piulades en Rufián farem història, no tingueu por, perquè Europa ens està mirant. Jugada mestra, la república a tocar, el govern té un full de ruta, res no pot tornar a fallar. Quant d'entusiasme